són els guanyadors del quart concurs de dibuix escolar sobre mobilitat sostenible organitzat pel Consorci de Transports de Mallorca i la Conselleria d'Educació, amb motiu de la Setmana Europea de la Mobilitat. Les seves pintures havien de reflectir una manera de moure's per la ciutat ecològica i poc contaminant, com és l'ús de transport públic. L'objectiu, que els infants prenguin consciència des de ben petits. Els tres se n'han enduit una bicicleta per home i 5 aparcabicicletes pel seu centre escolar.